Moltes gràcies. Aviam, això se sent, sí. Moltes gràcies. Jo us parlaré de peu, sí, perquè estic més acostumat a donar classes i a fer el format aquest tipus més en comunicació amb la gent, no? En primer lloc, moltes gràcies al centre per convidar-me a través de l'Agustí Branyes. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Gràcies també per la presentació. La veritat és que la diferència entre el ponent anterior i el ponent actual és important, perquè, com el Fabián deia, doncs és una persona amb poca formació, etc. Ja l'heu sentit, i en el meu cas seria una mica tot el contrari, no? Jo us parlo des de l'acadèmia, eh? Jo sí que tinc formació universitària i totes aquestes coses, estudis de doctorat, però el que és interessant és constatar que els dos arribem a conclusions bastant similars, no? La qual cosa vol dir que estudiar i formar-se és important, però que les persones que no tenen aquesta possibilitat a la vida, si s'esforcen i són creatives, poden aconseguir resultats molt interessants, com és el cas del Fabián, i a més a més arribar a conclusions a través del sentit comú, de l'observació, iguals, o perquè no, fins i tot millors que els que doncs, hem tingut en aquest sentit més formació, més educació, no? Hi ha una coincidència interessant entre les dues coses. Jo us vull parlar de creativitat, d'innovació. Intentaré fer-ho amb mitja horeta per tenir després el torn de preguntes. Us vull dir moltes coses, perquè és un món molt apassionant, en fi, està molt de moda, ja ho sabeu, es parla molt de creativitat, d'innovació. El títol és provocatiu, no? Si funciona una cosa, si una cosa funciona, canvia-la, no? És el títol, com ara es deia, del nostre últim llibre, que es diu Si funciona, cámbialo, que li fan al meu col·lega Josep Maria Ferrer Pilar Contra, avui a La Vanguardia. D'entrada és un títol que desconcerta, perquè tu dius, home, no, si és el contrari, no? Si una cosa funciona, no la toquis. Si una cosa funciona, aprofita-la. Fins a cert punt, eh? Fins a cert punt, perquè si una cosa et funciona i no la toques, pot ser que dintre de poc et deixi de funcionar perquè algú estigui fent una cosa més interessant de la que tu estàs fent. Per tant, si una cosa funciona, potser no la toquis ara immediatament, però vés pensant com serà aquesta cosa dintre d'uns dies, d'unes setmanes, d'uns mesos, etc. etc. Sobretot quan estàs en un sector on la velocitat de canvi i la velocitat d'innovació és molt gran. Si tu estàs en un sector on no passa mai res i tot és igual, home, no tinguis tanta pressa per canviar les coses, no? O si tu estàs en un sector on les coses van molt ràpides, per exemple, l'alta tecnologia, l'alimentació, eh? Aquests sectors on hi ha moltes novetats constantment, vés en compte amb les coses que funcionen, perquè aquesta és una actitud que a vegades pot ser d'alguna forma negativa de cara a la innovació, no? Intento justificar una mica aquest títol, no? Si funciona, cámbialo, si funciona, canvia-ho, no? Innovar, com us deia, és anar més ràpid que tot allò que ens envolta. Les empreses innovadores que fan? S'adelanten els temps, construeixen escenaris de futur. Són molt bones amb això. Empreses grans, empreses petites, és igual. No penseu en innovació només en grans corporacions, ni vinculeu només la innovació a temes tecnològics. El Fabián ens ha comentat que es pot innovar també amb una cosa tan senzilla com és la pizza. No? Moltes vegades ens diferenciem, innovar és diferenciar-se, ens diferenciem quan anem a la contra, eh? I ell ens ha donat exemples molt interessants. Faig una pizza líquida, aviam què passa, no? L'èxit del Ferran Adrià és també una mica a la contra. Els seus procediments creatius, l'esferificació, totes aquestes coses, és anar a la contra de la cuina més tradicional o més convencional, no? Aquesta mania de no tocar el que funciona, quan la portes a l'extrem, fomenta comportaments molt conservadors. No toquem res, que això funciona, anem en compte, tal. Això pot acabar paralitzant una organització, no? Necessitem, per altra banda, empreses ràpides, atrevides, que desafiïn els convencionalismes, eh? Innovar és desafiar els convencionalismes. Què és un convencionalisme? Doncs mira, un convencionalisme és l'aigua és transparent. Això és una assumpció, eh? Qui sigui capaç de desafiar aquest convencionalisme amb èxit serà capaç d'innovar en el món de les aigües. Això no estic dient que sigui fàcil, eh? Però quan tu et planteges com desafiar el convencionalisme, estàs començant a innovar, no? Fan falta empreses amb equips més interdisciplinars, trencar una mica les barreres del treball clàssic, dels departaments i de les coses aquí es fan així, eh?
Aquesta típica frase és que aquí les coses les fem així. Aquí les coses es fan d'aquesta manera. No vingui vostè a inventar res, no? Al contrari, se falta gent que sacsegi la realitat amb totes les precaucions i totes les xarxes de seguretat que es vulgui, però ens fa falta gent que sacsegi la realitat i pensi d'una altra manera, no? Crec que això a poc a poc es anirà introduint en el món de les empreses, no? Aquesta necessitat de veure les coses des d'altres perspectives, d'innovar, de tenir gent creativa, de fer coses diferents a les habituals, no? El Fabián ho deia a la seva manera de persona de carrer, que ha viscut moltes experiències, que ha tingut molts fracassos, no? Jo ho trobava molt interessant perquè coincideix exactament amb això que veureu, eh? La creativitat és una capacitat que tots més o menys tenim, això és cert, tots podem ser raonablement creatius, per generar idees, per generar idees. Idees amb les pizzas, idees amb l'electrònica de consum, idees amb el que un vulgui, no? Aquestes idees han de procurar ser originals, és a dir, idees que siguin coses que no existeixin prèviament, però a més han de portar un valor, no? Si tu tens una idea, a més ha de servir per alguna cosa, sobretot això en el món de l'empresa. Però fixeu-vos que diferenciem la creativitat de la innovació. La innovació és la posada en marxa d'aquesta creativitat. És a dir, tu innoves, com deia el Fabián, a més de la idea, estàs en un entorn organitzatiu, que pot ser una empresa de 2 persones, o de 2.000, és igual, però estàs en un entorn organitzatiu que aconsegueix transformar aquesta idea en una realitat. Aquest és el pas a vegades més difícil. Tenir una idea està molt bé, però el més important gairebé que tenir la idea és fer-la realitat. Quan aquesta idea és realment original, aporta molt valor, diguem-ne que lliga amb les necessitats d'un determinat mercat, etcètera, etcètera, estem innovant. Estem aportant una cosa, producte, un servei, un model de negoci, el que sigui, innovador. Aquí està l'autèntic mèrit. Però clar, també és veritat que per aconseguir això fan falta idees i persones creatives. Si no tenim el fuel, si no tenim la base de tot això, difícilment innovarem, no? Per tant, coincideixo plenament amb el Fabián, i un cop més em congratulo que s'arribin a conclusions molt semblants des del món de l'acadèmia i des del món de trepitjar carrer i d'equivocar-te moltes vegades i de tenir problemes, no? La veritat és que ens fan falta al nostre país més empreses innovadores, més gent creativa. Encara hi ha massa gent que vol tenir la seguretat d'una empresa. No hi ha res dolent amb això, eh? El que passa és que ens fa falta més gent aventurera, més gent emprenedora, més intraemprenedors dintre de les empreses, més capacitat de desafiar els convencionalismes, no? Si agafeu qualsevol rànquing de països innovadors, gairebé mai trobarem Espanya. Trobem Finlàndia, un país molt més petit que nosaltres. Trobem Israel, amb tots els problemes que té. Trobem Singapur, la gent a l'escola, els nens a l'escola fan formació en creativitat. Trobem, evidentment, els Estats Units, trobem molts països, però gairebé mai trobem Espanya, no? Falta una mica de... És veritat que Catalunya dintre d'Espanya estem ben situats, però en un context internacional no estem a l'alçada de la nostra capacitat econòmica, eh? Que tot i la crisi i els moments difícils que està passant a Espanya, no deixem de ser la 9a, 10a, 11a potència mundial, que no està malament. Ens falta d'això, eh? Ens falta aquesta capacitat per creure més en la creativitat i saber com innovar dintre de les empreses, aprendre a innovar dintre de les empreses. A mi el que m'agradaria, amb el temps que tinc, és donar-vos 7 claus, el que jo anomeno 7 estratègies. Ja veureu que són estratègies que us les podeu aplicar a vosaltres mateixos com a individus, fins i tot fora de la vostra activitat professional, com a persones. Us les podeu aplicar també en l'entorn del treball, amb els equips, els departaments, el que sigui, és a dir, un entorn, diguem-ne, intermig, i ho podeu aplicar a les organitzacions, siguin organitzacions privades, siguin públiques, facin productes de consum, donin un servei al ciutadà, és igual. La innovació és apta per tothom, com si diguéssim, no? Bé, la primera reflexió que us vull fer és el que jo anomeno pensar sent. Això vol dir que si no dediquem temps a la creativitat, si no dediquem temps a la innovació, és molt difícil ser creatius, és molt difícil innovar. Això sembla una evidència, però us prego que hi reflexioneu uns minuts. Moltes vegades diem, no tinc temps, sí, tot això de ser creatiu està molt bé, això d'innovar, però no tinc temps, no tenim temps. Aquest és un dels grans problemes, eh? Si no hi dediquem temps,
és molt difícil generar autèntiques idees creatives. La creativitat no neix de la inspiració. La inspiració neix del treball. Si tu no treballes en creativitat, la inspiració no apareix gairebé mai, apareix una vegada a l'any. I en una vegada a l'any segurament no en tindrem prou, perquè hem de resoldre molts problemes, enfrontar-nos a molts competidors, i fer front a molts reptes, no? Per tant, necessitem ser creatius d'una forma bastant constant. Necessitem convertir-ho en un hàbit regular, no? Jo crec que aquesta és una reflexió que totes les persones i tots els equips i totes les organitzacions haurien de fer. Per què Google té espais per la creativitat i la innovació? I per què hi ha moltes empreses, normalment a altres països, que dediquen moltíssima inversió a això, formen moltíssima la gent? Whirlpool, els electrodomèstics, té 600 coaches interns d'innovació, i aquí al nostre país és tan difícil veure això. No vol dir que hi hagi empreses que estiguin fent coses interessants, n'hi ha, però encara són molt poques, comparat amb altres països. No? Fixeu-vos, fins ara hem viscut del tòpic de que els xinesos l'únic que saben fer és copiar. No? No sé si ho vau veure ahir al Telenotícies, aquest nou autobús urbà, que els cotxes van per sota. Quan veus això dius, anem amb compte, perquè aquesta gent, a més de copiar, en segons quins camps, quins terrenys, el tèxtil, etc., estan innovant i resolent els seus problemes d'una forma molt enginyosa. No? Per això segurament es convertiran, ens agradi més o ens agradi menys, en la primera potència mundial econòmica dintre de poc, no? En tots els problemes que en tenen molts, també. Aquest és un institut que hi ha a Taiwan, que es diu Chue Chue, que vol dir aprenentatge, el nom, clar, en fi, és en xinès, però vol dir aprenentatge. És un edifici que està dedicat a la creativitat i a la innovació, amb espais, llocs per cuinar, Fabián una altra vegada, llocs per llegir, fan seminaris contínuament. Aquest lloc està sponsoritzat per algunes de les empreses líders a Taiwan, que quan necessiten generar idees envien equips a l'institut, que es troben amb altres empreses i comparteixen coneixements. És a dir, és una espècie de hub, una espècie de plataforma de creativitat. No? Hem de dedicar-hi temps i hem de dedicar-hi recursos, si no malament. Una segona estratègia que per mi és molt important és el pensament provocatiu. I també ens en parlava una mica el Fabián. No? Por és una paraula que va crear l'Edward de Bono, el famós mestre del pensament creatiu, que vol dir provocative operation, operació provocativa, però que es coneix com a por, que vol dir provocació. Provocar vol dir alterar el significat habitual de les coses, vol dir desafiar els convencionalismes. Això és típic de les persones que volen ser creatives. No ens enganyem, la creativitat no està als gens, la creativitat està a la voluntat, a les ganes i a l'esforç. Si hi ha una cosa que tinc clara després de 15 anys de dedicar-me a això, és aquesta. No ens enganyem dient, és que hi ha persones creatives i altres que no, jo no soc creatiu. Perdona, això és una creença mental negativa que t'està limitant moltíssim i que no t'està fent cap bé. Per tant, oblidem-nos ja d'això de la genètica, que a més, no sé si coneixeu els últims estudis d'epigenètica, que és una branca molt important de la genètica, que diuen que les experiències que tu tens a la vida, els hàbits, etc., canvien el teu codi genètic. Per tant, és que fins i tot científicament hi ha constatació d'això que us estic dient. No? Desafiar els convencionalismes, pensar de formes diferents. Tot això és importantíssim amb persones creatives i amb empreses que volen innovar. Si fem el de sempre, aconseguirem els resultats de sempre. Si no som capaços de pensar d'una forma diferent, si no som capaços de trencar els models mentals, de superar-los, doncs trobarem segurament allò que hem estat capaços de fer sempre. No? No sé si podeu imaginar-vos quin tipus d'empresa seria aquesta. Què penseu que podria ser això? Quina empresa pot ser? No el nom de l'empresa, sinó quin tipus d'empresa pot ser. Perdona? Sector terciari. Però mullat més. No. Què diríeu? La FNAC. Bueno, no ho sé, ara us ho diré. Què més? De perfums. De moda. De mòbils. Doncs això és un banc.
És una oficina bancària. És una oficina bancària d'un banc que es diu Umpqua, que està a la costa oest dels Estats Units, que ara fa uns quants anys van decidir canviar absolutament les oficines bancàries en relació a l'estàndard que tots estem acostumats. Veieu que hi ha unes cadires molt còmodes, amb ordinadors portàtils, els empleats estan formant sota el concepte de luxe, per tant atenen com si fos un negoci de luxe, i allò que veieu al final és un bar, et pot prendre un cafè, és a dir, han trencat una mica tots els convencionalismes. No? Us ho dic perquè fa uns quants anys em van convidar a una ciutat espanyola, una entitat bancària X, que no anomenaré per no deixar-los malament, pobres, però em van convidar a parlar de creativitat, i jo sense conèixer aquest model ja els vaig dir, oye, me parece que una de les coses que tindríeu que fer és innovar en les oficines bancàries, que són totes molt avorrides i molt grises i tal. I em van dir, no, això és impossible. I vaig dir, però per què? Perquè les oficines bancàries, diu, són com són. Són així, no poden ser d'altra manera, ja són com són, vaig pensar, i per què em convideu a parlar de creativitat i innovació? No? Perquè, ens falta això, en el nostre país ens falta aquesta capacitat de trencar el que és més convencional, d'acord? Aquí teniu algunes dades, no entrarem en detall perquè no tenim temps, però fixeu-vos que hi ha hagut una evolució, un canvi en la facturació, el teniu a l'últim punt, brutal, des que han fet, ha sigut un model d'èxit, això és un model d'èxit. Fixeu-vos que si una cosa funciona, canvia-la, però no és qüestió de fer qualsevol cosa. Innovar no és fer qualsevol cosa, hi ha gent que ho confon, això. Pintem aquestes parets de color verd i han innovat. No, per què? Quin valor té pintar aquestes parets de color verd? Farà que hi hagi més gent a l'auditori? Farà que els conferenciants semblen més guapos? Si no ho demostres, no és una innovació, és una novetat. No s'ha de confondre la novetat simple amb la innovació. La innovació té molts més valors que no la simple novetat, no? Molt bé, en els últims temps s'ha posat de moda, i estem a la tercera estratègia ja, el que s'anomena l'Open Innovation, la innovació oberta. Segurament n'haurem sentit a parlar, perquè un dels autors més importants, jo diria que el més important, que és el professor de Berkeley, Henry Chesbrough, ve bastant per Barcelona, col·labora amb la gent de SADE, etc. La innovació oberta vol dir simplement que si tu vols innovar, obre't. Obre't el teu entorn, perquè moltes vegades els teus clients, els teus proveïdors, centres de recerca, etc., veuen més que el que veus tu. És tot el contrari d'allò de nosaltres entenem del que nosaltres fem i ningú més entén. Aquesta actitud tan catalana de dir, és que nosaltres d'això en sabem nosaltres, no he de preguntar jo a ningú. Aquesta actitud tan soberbia, que és bastant típica de per aquí, doncs això és el contrari. Escolta, tu saps, clar que saps, però a vegades saber és un problema. A vegades la ingenuïtat, la visió diferent, la visió perifèrica ajuda molt més a innovar. Per què? Perquè et posa molt més en contacte amb les necessitats del client i et diu coses que tu doncs, potser no veus, perquè tots tenim les nostres cegueses, les nostres barreres, els nostres impediments per veure determinades coses. No? L'evolució de la innovació oberta està sent importantíssima en aquests moments. Penseu que innovar de forma oberta vol dir col·laborar amb centres de recerca universitaris, tenir molta interacció amb els clients, vol dir preguntar a gent de l'entorn de l'empresa, vol dir tenir una actitud de constant permeabilitat en tot allò que està fora. És a dir, trencar el paradigma de que la innovació som nosaltres, el departament de R+D i els secrets i tal, i construir una innovació molt més, diguem-ne, en funció de l'entorn, d'alguna manera. No? Crec que això és un dels elements de futur de la innovació. A Edimburg hi ha un festival, sabeu que hi ha un festival d'estiu molt important, això ja ho sabeu, però una de les parts d'aquest festival és el famós Fringe, que és un festival que pràcticament no té estructura central. I que el que fa és que els artistes que hi participen, de fet qualsevol de vosaltres podríeu participar. El que passa és que aleshores tu t'has de moure per tots els entramats del festival, és a dir, has de trobar una sala i per tant has de convèncer els de la sala que ets millor que el que hi havia l'any passat i has de parlar amb els mitjans de comunicació i els has de dir, escolti, please, my performance is much better than the other one because what I do is el que sigui. Tu has de currar tu i els organitzadors pràcticament no fan res, és a dir,
tenen aquesta estructura en xarxa, no? És un model open que està acabada de tenir més èxit. La innovació fuig de les estructures verticals, jerarquitzades, les coses aquí les fem així, i va buscar altres models. Hi ha empreses com, doncs, per exemple, Vortex o Whole Foods, que pràcticament no tenen jerarquia, que tenen molt poca jerarquia. Són empreses molt esponjades en aquest sentit. Bé, una altra cosa que és important, i estem a la quarta estratègia, és saber treballar creativament amb equip. La creativitat, com us deia, no és una inspiració espontània d'unes muses que no se sap ben bé on estan. No, no, és currar. És currar. I la creativitat amb equip és molt més important que la creativitat individual. Trenquem el mite de la persona creativa, que és com s'il·lumina i li surt com una llum del cap i té grans idees. Trenquem aquest mite perquè la creativitat és molt més el treball coordinat amb equip, amb gent que s'escolta, interactua bé, que no la gran inspiració d'una persona. No? Treballar de forma creativa amb equip és molt important i ho sabem fer poc. Treballem encara de forma massa individual, fem reunions que moltes vegades són molt poc productives i no sabem treure suc de la nostra creativitat amb equip. No, no dividim les reunions en fase divergent i convergent. La divergència és idees boges, ser capaç de generar una gran quantitat d'idees, i després ja convergirem, ja les analitzarem i ja seleccionarem les millors. Però moltes vegades ens oblidem de la primera fase, perquè ens fa com por, sensació de ridícul dir segons què. Aquí els catalans tornem a tenir molts problemes, tenim massa sensació de ridícul per la creativitat. Som un poble que té molta sensació de ridícul i això no és gens bo. No? Hem d'utilitzar el pensament lateral, hem d'anar per camins poc coneguts, utilitzar el nostre cervell de formes diferents, utilitzar metodologies que en si mateixes no són cap panacea, però que ens poden ajudar. Però ens hem d'entrenar sobre les metodologies. Fer una tormenta d'idees, fer una pluja d'idees per si mateixa no vol dir res. Si som bons amb la pluja d'idees, aconseguirem resultats. 5 o 6 o 7 o 8 o 11 jugadors de futbol, si no s'entrenen, si no juguen junts, poden ser un desastre. Amb això passa exactament el mateix. No? Ens hem de divertir, que la creativitat ha de ser divertida. Potser és l'única cosa que dissentiria amb el Fabián, perquè amb alguna cosa potser també està bé que no estiguem del tot d'acord, que ell deia que treballar és un rotllo i que tal. Jo penso que no, jo penso que treballar ha de ser divertit. Jo em diverteixo molt treballar, jo ara m'estic divertint. Jo prefereixo això que haver-me quedat a casa, entre altres coses, perquè tampoc tinc fills, la meva dona també treballa, què faig a casa? Pues, escolta, estic aquí, no? Allò de ganaràs el pan con el sudor de tu frente, em sembla que ho hem de superar, Aquestes frases ens han fet molt més mal que bé. Ganaràs el pan divirtiéndote, riéndote y pasándolo cachondo. Perquè és que si no, al final, clar, sí que no m'estranya que estiguem tots mig amargats. No? Hi ha moltes empreses que podríem posar com a exemple. Aquesta és una de les més citades sempre. No? És una màquina brutal de fer idees. No? Però a Catalunya tenim gent com el Gulli, que, ostres, també ho comentava el Fabián, no? Tenim gent com el Gulli que està fent coses extraordinàries. Fixeu-vos, si funciona, canvieu. Ferran Adrià, què dic? Ja m'he cansat. Tanco el Gulli 2 anys i vull fer una altra cosa. Un exemple claríssim, De dir, fins i tot estàs al top, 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 i dius, ostres, m'estic avorrint, vull fer una altra cosa, no? La gent d'AUSA, Manresa, que són molt innovadors i que tenen una estructura d'innovació molt important, la gent de Metalquímia, Girona, hi ha empreses innovadores, però necessitem més. 3M és un cas extraordinari. Ells tenen tota una sistematització interna de la innovació que, si us interessa en profunditat, doncs, i no coneixeu, val la pena que busqueu coses. No? Tenen seminaris de les coses que es fan bé, seminaris de les coses que es fan malament, totes unes regles del temps que t'has de dedicar a pensar, tècniques específiques de generació d'idees, clubs especials d'innovació, la Carlton Society. És realment un món on la innovació està en el centre. Com diuen els americans, we must put innovation to the core. La innovació ha de ser el core, ha de ser el centre, ha de ser la base de l'activitat empresarial. Si ho fem al final d'una forma una mica perifèrica, no ens en sortirem. No? Hi ha moltes empreses que estan fent coses interessantíssimes amb innovació. No? El cinquè missatge que us dono és que la innovació ha d'emocionar. La innovació ha d'emocionar. Per què és tan bona Apple? Perquè amb el seu disseny ens emociona. Ens pot agradar més o menys, Escolteu, hi ha gent que no li agrada Apple, fantàstic, no passa res, però aviam, Apple són innovadors, home, Déu-n'hi-do, no? Tenen èxit, home, Déu-n'hi-do, no?
per què tenen èxit? No per ser bons tecnològicament, no són cap gran prodigi tecnològicament, són molt bons en disseny, color, forma. Per què IKEA té tant èxit? Ostres, perquè hem aconseguit una cosa que agrada a la gent. Tu compres mobles que estan bastant bé de preu, passeges per allà, sents comentaris, menges les mandonguilles aquelles sueques, compres unes galatetes, un salmonet al final, no sé què, vas al cotxe... Totes les empreses que tenen èxit innovador acostuma a ser perquè provoquen emocions positives, és a dir, innovar vol dir moltes vegades emocionar de forma positiva. Les empreses que tenen èxit expliquen una història que t'enganxa, sense manipular, No estic parlant de manipulació emocional, estic parlant de, ostres, per què Apple enganxa la gent? Home, doncs pel disseny, per les coses que fan, per les idees que tenen, pel tipus de productes que generen. Per què IKEA fa que Barcelona tingui dos centres enormes amb gent sempre per allà? Analitzem-ho, no? Però sempre hi ha un component emocional. Per què el bulli? Sabeu que el bulli, doncs, hi ha gent que s'agenolla quan veu el Ferran Adrià i es posa a plorar, sabeu això? Es posa a plorar. Hem tingut 3 milions, una mica més de 3 milions de reserves l'any passat, no? És un fenomen impressionant, en aquest sentit, no? Perquè ell, el Ferran Adrià ja ho diu, la gent no ve a menjar, ve a viure una experiència, a viure tota una sèrie d'emocions a través d'allò que mengen. Per tant, el què fem amb allò que fem com a empresa des del punt de vista emocional és molt important, insisteixo, sense manipular, sent honestos. Com diu el Tom Peters, fem viure experiències memorables, fem viure experiències transformadores a la gent, encara que siguin d'un minut, com fan els de Starbucks Coffee, encara que sigui d'uns minuts, és igual. Estem poc acostumats a treballar amb emocions, sempre hem considerat les emocions una cosa com de segona categoria. No, som emocionals, els humans som emocionals, les dones sou més bones, a més emocionalment parlant, que els homes, perquè sou més sinceres. Els homes, les emocions, ui, jo sóc directiu i he de ser dur i no expressar les meves emocions. Doncs fill meu, et convertiràs en un robot repugnant, perdó, si no expresses les teves emocions, perquè les emocions són un patrimoni de tothom, no? De directius, de no directius, de dones, d'homes, fins i tot d'animals, no? Fixeu-vos en aquesta, hi ha una màquina que et dona gelats, però només et dona gelats si somrius. Però és que a més, no qualsevol somriure. Gent com el Paul Ekman ha demostrat que una cosa és el somriure fals, Hola, bon dia, això que fem tots, hola, bon dia, i tal. I l'altre és el somriure autèntic. El somriure autèntic mobilitza tots els muscles facials. Quan jo estic somrient de veritat, la cara se m'il·lumina, etc. Doncs la màquina només te'l dona si fas un somriure de veritat. Si tu fas, hola, dona'm un gelat, doncs no te'l dona. Ostres, és interessant fins a quin punt la interacció amb la tecnologia ens permet demostrar la nostra emocionalitat, no? I això és una tendència amb innovació i amb negocis que s'està imposant bastant a tot arreu. Per tant, aquesta creació d'experiències emocionals, per què anem al Cirque du Soleil? Ostres, anem al Cirque du Soleil perquè ens emocionem, no? Hi ha persones que ho demostrem més. Jo, per exemple, ploro quan vaig al Cirque du Soleil, em cauen les llàgrimes moltes vegades, hi ha persones que no. Però en general tots ens emocionem, no? Ens agrada emocionar-nos. Això crec que és important, no? Ara ve l'estratègia, la penúltima, més important de totes, I aquí també sí que hi ha coincidències amb el que deia el nostre pitzer, que és l'alegria, la passió, Hi ha que fer les coses amb alegria, amb passió, amb molta motivació, Això és importantíssim. És a dir, la innovació no té sentit si no sorgeix de la passió. Jo he vist molts directius que es dirigeixen a la seva gent i els diuen: "Hay que innovar." Clar, diu, bueno, pues vale, pues innovaremos, no? Aquest no és el sistema, aquesta no és la via. La gent no ens movem només per diners. A tots ens agrada guanyar-nos molt bé la vida, clar que sí, només faltaria, però, ostres, guanyar-te la vida amb una cosa que t'avorreix, aleshores sí que estic amb el Fabián. Vaya rotllo, no? Cada matí allà, per guanyar-te un sol al final de bé, això és un rotllo. La gent ens agrada guanyar-nos la vida i, a més, passant-ho de cony, tu. Fer coses apassionants, reptes. Els humans funcionem per reptes. Això és el que està el Guardiola intentant, que el Barça, els jugadors del Barça segueixin tenint repte. El dia que diguin, bueno, ja hem guanyat tot, el Mundial, l'Eurocopa,
no sé què, les Champions, ah, és igual, ara viure malament, s'ha acabat el Barça, però no volen que siguin, no? Completament d'acord. El que passa és que ens trobem amb organitzacions que maten tot això, jerarquies molt pesades, esto aquí se hace así, esto funciona así, yo soy el jefe, no, no, es que es total, cuidado, porque sí, esta idea está muy bien, pero bueno, tiene que ir a un comité de no sé qué, el año que viene lo estudiaremos, ¿qué? Es mata molt la creativitat, la por, la desviació, la norma, acostumem a la gent a obeir, a acostumar-se al que és normatiu. No es recompensa la persona que diu, escolta, no, és que jo això ho faria d'una altra manera. Escolta, no molestis, sisplau, que és la teva feina, que aquí per pensar ja estic jo. Fins que no canviem tot aquest procediment, tots aquests models mentals, difícilment les nostres empreses innovaran. Vosaltres podeu muntar un sistema d'innovació fantàstic allà amb un software de no sé què i tal, igual que si la gent no té el xip del seu cap innovar, tot aquest sistema no us servirà pràcticament per res. Al final hi ha les persones i les seves creences mentals, els seus models mentals, no? Jo vaig ajudar el Josep Maria Ferrer Pil de la Contra d'avui a treballar en temes d'innovació a TV3. I ell em deia, ostres, és que ho tenim tot molt ben muntat i tal, i estem aconseguint coses, però ostres, és que hi ha molta gent que té molta resistència mental. No, no, és que això es fa així. No, no, és que això aquí ho fem així. No, no, és que això tal, jo no vull pensar d'una altra manera, no? Ja les persones som una mica la clau. Hi ha una empresa espanyola, que és Imaginarium, que, ostres, és un exemple també interessant d'il·lusió, de ganes de fer les coses diferents. Una empresa que té 20 anys, més o menys, i que, fixeu-vos, ja només amb la seva idea de les portes ja va revolucionar el món de les joguines, no? Una porta per adults i una porta pels nens. És a dir, els nens entren per la seva porta. Tenen el seu espai, les joguines estan posades moltes a l'alçada dels nens, tota una teatralització i mise-en-scène dels productes, amb un centre d'innovació a Saragossa importantíssim, on pedagogs i gent estan constantment generant idees, amb aquesta passió, no?, per fer les coses d'una manera diferent. S'estan convertint en una de les botigues de joguines, una de les empreses de joguines més importants del món. Jo viatjo bastant, donant conferències i coses, i tot arreu veig Imaginàriums, a Llatinoamèrica, i escolta, tot arreu hi ha l'Imaginàrium allà, sempre impecable. En fi, crec que és una demostració que es poden fer coses innovadores si un té aquest esperit transgressor, por i aquesta il·lusió per fer les coses diferents. Finalment, la col·laboració. Estem massa pendents de la competitivitat a vegades cega. Uns departaments contra els altres, els que manen contra els que no manen, els que pensen d'una manera contra els que pensen de l'altra. La innovació, la creativitat requereix diàleg, requereix col·laboració, requereix cooperació. No busqueu innovació on tothom pensa igual. Si tothom pensa igual, escolta, doncs mira, fem això i ho fem així i s'ha acabat, no hi ha més. Tampoc busqueu innovació en entorns on la gent pensa molt diferent però no s'escolten els uns als altres, que això és molt habitual. Aquesta soberbia, jo amb aquest no en parlo, és que tal, és que no en teniu ni idea, és que els de màrqueting no sé què, és que tal... Busqueu innovació on la gent pensa diferent però s'escolten els uns als altres i integren aquestes diferències. Aquesta és la clau. Això és el pensatim. No només treballar amb equip, amb el sentit clàssic del terme, no, no, això per descomptat. Aquesta capacitat d'integrar les diferències. Això és el que fa l'empresa californiana IDEO, no? Quan treballen per altres empreses en projectes d'innovació, s'ajunta un equip format per un antropòleg, una biòloga, un lingüista, un enginyer, un expert en màrqueting, gent de models mentals molt diferents, treballen escoltant-se, complementant-se i creant de forma integradora. Això és fonamental. Per tant, com diu el Gary Hamelo, comencem a canviar la forma habitual de fer de les empreses o costarà molt innovar. Hem de trencar fins i tot la forma habitual de pensar en què és una empresa. Perquè si no ens trobarem amb massa barreres i massa problemes. Trencar una mica els tòpics de tot això, d'acord? Aquesta és una empresa que reuneix totes les característiques de tot el que hem vist. No tenim gaire temps per entrar en detall, però és una empresa de productes ecològics nord-americana, Whole Foods, ostres, impressionant. Zero jerarquia, treball en equip, molta responsabilitat i molt empowerment per la gent de la carn, per la gent de les verdures, per la gent d'un fundador
que rebutja fer-se ric i que viu entregat al negoci, interacció amb els clients a través de la tecnologia i a través de pràctiques, els clients poden cuinar en el propi supermercat, en fi, no tenim temps. Només dir-vos que la diferència de salaris entre les 500 empreses Fortune nord-americanes és de 400 a 1, com veieu. És a dir, la persona que cobra més cobra 400 i la que cobra menys cobra 1. A Whole Foods és de 19 a 1, és una de les empreses amb menys marge del món. Quan parlem de comunitat, quan parlem d'una empresa comunitat, poc jeràrquica, molt creativa, amb molt treball d'equip i molt esperit de col·laboració, ho hem de fer amb tot, també amb els diners. I també amb la responsabilitat de la gent per dir si té una idea, etc. Per tant, és un exemple molt, molt interessant, que crec que si us interessen aquests temes valdria la pena que us hi endinséssiu una mica més. No? Algunes conclusions per deixar-vos la paraula, si hi ha alguna pregunta, algun comentari. Vivim ja en una societat de la innovació, Vivim ja, no és que la innovació és una cosa que estigui per venir i tal, no. Ja hi estem immersos, no? I cal passar del discurs als fets. Parlar d'innovació està molt bé, aquestes conferències són fantàstiques perquè animen, inspiren, almenys això és el que jo he pretès, no? Inspirar-vos una mica, donar-vos idees, que us surti alguna idea del cap, etc. Però cal passar als fets, Cal convertir les empreses en empreses innovadores, confiar més en la gent, gestionar bé la creativitat, dirigir-la cap als objectius, cap al nord, cap al rumb de la nostra empresa. Innovar és, com deia el Peter Drucker, construir escenaris de futur abans que ho facin els altres. Aquí sí que hi ha competitivitat. Fixeu-vos en la Wii de Nintendo, no? Hi ha gent que diu, ostres, i si es pogués jugar amb un videojoc d'una altra manera diferent? Han donat accés, és el que el Clayton Christensen diria una innovació disruptiva, no? Han donat accés a gent que ni se li havia passat pel cap jugar amb una PlayStation, PlayStation vull dir amb un joc d'ordinador, d'una altra manera. No? Per innovar és bàsic tenir persones creatives i apassionades, si no, no farem res, ja us ho he comentat. Si tenim un gran sistema i tal, però al final les persones estan al seu despatx amb la mentalitat de sempre, no farem res. Jo crec que la innovació pot convertir-se en un dels motors, en una de les filosofies de canvi social més importants que hi hagi hagut mai. Innovar vol dir transformar el món de forma que ens beneficiï el màxim número de persones, i això que jo sàpiga no té res dolent, no? La innovació ha de ser social també. Els polítics han d'innovar i deixar-se ja de tant más de lo mismo, lluites i històries que ens tenen a tots ja molt cansats, no? Els polítics s'han de dedicar a promoure la innovació a les organitzacions i també la innovació social, que és molt important. Com les nostres societats poden ser llocs molt millors, molt més potents, on les persones puguen ser molt més felices. No? Deixar-vos amb el nostre llibre. Si funciona, canvia-lo, on trobareu moltes reflexions d'aquest tipus i de moltes altres coses. També convidar-vos a entrar al meu blog sempre que vulgueu, que trobareu novetats i coses, i penjo coses, i podeu intervenir quan vulgueu, i vídeos, i no sé, el que vulgueu. Espero que això que deia, que us hagi inspirat, que us hagi donat una mica més de llum sobre tots aquests temes de creativitat i innovació, i quedo a la vostra disposició per preguntes, comentaris, el que vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies. Un torn de preguntes ràpid. Hola, bon dia. Hola. La meva pregunta és, ja que estem en un lloc de la Generalitat de Catalunya, com es genera la innovació dintre l'administració pública? Sí, és una pregunta complicada. És una pregunta complicada, però que m'ha fet moltes vegades, més o menys jo ja he anat donant-li voltes. Home, jo treballo bastant amb l'ICS, treballo bastant tampoc, però una mica amb els ajuntaments, he treballat amb l'Ajuntament de Girona, amb l'Ajuntament de Corbera de Llobregat, amb diversos ajuntaments, i sempre surt aquesta pregunta, nostres, que tot això que dius, si clar, si estàs a 3M o estàs a no sé on, doncs és més fàcil, però l'administració pública... Doncs és veritat, hi ha més dificultats. D'entrada s'ha de dir, s'ha de reconèixer, s'ha de fer un acte de reconeixement, hi ha més dificultats. Per què? Perquè són regions molt grans,
perquè són organitzacions normalment molt jerarquitzades, perquè depenen de canvis polítics que a vegades doncs, fas una cosa i de sobte, ui, això que fèiem ja no es pot fer perquè ja ha entrat una altra persona que diu que no sé què, no? Dit això, què es pot fer? Ostres, doncs jo crec que inspirar-se amb els models d'èxit. Hi ha hospitals que estan fent coses innovadores molt interessants, hi ha ajuntaments que estan fent pràctiques d'innovació molt interessants, no només a Espanya sinó a altres països, inspirar-se amb els models que més o menys han estat reeixits. A més d'inspirar-se en models, que això sempre és bo des del punt de vista de la innovació, hem de començar a aprendre de jerarquitzar. I això ja sé que és molt fàcil de dir, molt difícil de fer, però és que ho hem de fer. Desjerarquitzar vol dir que la gent tingui més autonomia, que la gent pugui modificar més les seves condicions de feina sense dependre de grans dictats i de grans coses. Hem de treure pes a les organitzacions, hem de fer-les més petites, com han fet les grans empreses. Les grans empreses, que abans era una piràmide, ara són diferents divisions, molt més petitetes, amb responsables per separat, i tot això ha fet que siguin flat organizations, organitzacions molt més planes, perquè la innovació es gestiona molt millor així. Hem de reil·lusionar la gent. Això ho vam aconseguir bastant a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que déu-n'hi-do. Vam fer amb el Josep Maria Ferrer Pi un procés de el que passa és que si reil·lusiones has de ser conseqüent amb el que fas. No pots reil·lusionar durant 6 mesos i després tornar volver a les andades, que es diu, no? Hi ha moltes coses que es poden fer, algunes són aquestes i segurament moltes altres, no? Apropar molt més les coses al ciutadà, que això s'estan fent esforços a través de les noves tecnologies. He treballat amb T-Systems, que està fent moltes coses pels ajuntaments, per millorar les gestions que el ciutadà fa amb l'administració. Hi ha tot un seguit, hi ha tot un ventall de coses que segurament es poden de fer, no? Són costoses, són difícils, ho reconec. Una fàcil potser seria que aquest seminari anés adreçat als càrrecs de l'administració perquè realment tinguessin constància i ells des de la seva posició poguessin realment aplicar tot el que s'està dient, perquè nosaltres a la fi des de l'administració pública parlant no podem fer gaire cosa, per això dic, anar adreçat a un altre oient. Gràcies. Segur que sí, segur que sí. La innovació sorgeix de dalt. La innovació ha de sorgir o com a mínim ha d'estar perfectament suportada i inspirada des de dalt. Perquè si no els esforços que es fan des de les capes intermitges o baixes poden ser molt poc productius, no? Clar, aleshores, jo vull innovar, jo vull innovar, però si no tens suport de ningú i et prenen pel pitó al sereno, al final te'n canses, no? Evidentment. El que passa és que al final una organització és un conjunt de coses. Jo t'explico molt ràpidament, perquè sé que anem una mica justos de temps, t'explico molt ràpidament una experiència que vaig tenir en una empresa a Alemanya, no puc dir el nom, però que fem formació a través d'EADA, sabeu que soc professor d'EADA, i acabem la formació, eren product managers, brand managers, és a dir, gent intermitja alta, els he dit, què, com ha anat? Diu, molt bé, però això els hauries d'explicar als nostres jefes. Jo dic, hòstia, doncs ara sí que m'heu fotut, perquè estic aquí 2 dies, allò, tot el meu empeny i energia i tal. Un dia vaig a parlar amb els jefes i em diuen, què, com ha anat, Frank? Diu, home, ha anat bé, però mira què m'han dit, que us ho hauria d'haver fet a vosaltres. I diu, escolta'm, aquesta gent que has tingut són molt poc creatius, no tenen mai cap iniciativa, en fi, l'uno per l'altre la caça sin barrera, saps? Aleshores ja vas pensar, per què no ens integrem tots una mica i els de baix donen el culpa als de dalt, els de dalt de vegades donen el culpa als de baix, i sí que és veritat, però que al final les empreses són conjunts, no? I hem de remar tots, com es diu normalment, en la mateixa direcció, que si no. Ara, que la innovació ha de tenir un impuls decididíssim des de la direcció, això està claríssim, si no, no farem res. Ha de ser una estratègia, la innovació és estratègia. Llavors, quines qualitats ha de tenir un directiu, com has dit abans, com per gestionar tot aquest equip bullint, val? Per obtenir uns objectius, val? Canvia la direcció de tot, no tens un equip que canvia contínuament, innova, que fa coses, tampoc el perfil de directiu se correspon. Vull dir, aquesta gent tenia santa raó, mostres, estàs contant a nosaltres unes coses que nosaltres no podem aplicar, o podem aplicar fins a un punt.
No, jo crec que, aviam, que sí que hi ha un perfil del directiu innovador, segurament podríem trobar-lo i podríem fer l'exercici ara mateix, no? Jo crec que al final l'important és la mentalitat, no? O sigui, entendre què és la innovació, tenir la voluntat d'innovar, però no innovar, mira, perquè està de moda o perquè ho ha dit el Frank Ponti en una conferència, sinó perquè a través de la innovació tindrem una millora del que sigui. Econòmica, si és una empresa privada, de servei al ciutadà o al client, si és una empresa pública, és igual, una millora del que sigui, no? I una satisfacció interna, a més, de fer les coses millor i més ben fetes, no? Per tant, els directius han d'estar primer convençuts, s'han de formar, s'han de capacitar, han de tenir molt hardware i software sobre aquestes coses. I per descomptat, després han de saber impulsar-les, que això a vegades és el més difícil. Per tant, han de ser persones amb capacitats de convèncer els altres, una certa intel·ligència emocional o social, han de ser persones que no cal que siguin creatives per si mateixes, però que entenguin tot això i que procurin extendre-ho als altres. Han de ser persones curioses, amb aquesta capacitat d'hibridar i de mesclar les coses. Han de tenir tota una sèrie de característiques, però que parteixen d'un tema clau, que és el voler, el tenir-ho clar, el voler i l'estar disposat a fer canvis, fins i tot amb certa profunditat. Perquè quan tu comences a innovar en una empresa, tothom, els de dalt i els de baix, està a la contra. Innovar és una anomalia organitzativa. Quan tu et diuen, escolta, és que ara això que fas, potser ho hauràs de fer d'una altra manera, i hauràs de dedicar un temps als tallers d'innovació que farem, i has de fer una formació, no sé què, la gent, ostres, vaja rotllo, no? Per tant, s'ha de fer d'una forma molt intel·ligent, d'una forma holística, i sobretot, amb la il·lusió de la gent. Si tu tens una empresa molt desil·lusionada, quasi millor que continuïs fent el que fas i no et compliquis la vida. Una última pregunta i acabem. Moltes gràcies, ja anem un pagament de temps. Bueno, una última, no sé si... No. Moltes gràcies, Fran. Set idees crec que són interessants i massa agafades, però d'una volta és veritat que l'entorn en el que pràcticament molta gent de la que està aquí és molt complicat, l'administració pública. Aprofito per dir, tenim tres tallers, un dels tallers a través de l'Anna Cabanyes parlarà d'innovació i en l'administració pública, una mena de full de ruta, a veure què podem fer. Una volta donarem voltes al tema. La llei ja està signada, no, ara no es pot canviar.